Gràcies. Gràcies, vicepresidenta, autoritats del Parlament, membres del govern, diputades, diputats. Una salutació molt especial també per les persones representants de les entitats de memòria que avui ens acompanyeu a la llotja del Parlament. Com saben, l'objectiu de la meva intervenció avui és presentar a la cambra el projecte de llei de memòria democràtica impulsat per la meva conselleria i que el govern va aprovar el passat mes de març. Quatre seran, doncs, les qüestions objecte de la meva intervenció. En primer lloc, exposaré per què entenc que la llei de memòria que estem debatent avui és un projecte de país. En segon lloc, explicaré el per què fem polítiques de memòria. En tercer lloc, el per què fer una llei de memòria democràtica avui, a l'any 2023. I, finalment, les novetats, destacaré les novetats i els punts que són més destacats de la llei. Comencem, doncs, en primer lloc, i com els deia, estic convençuda que tenim entre mans un projecte de país. I parlo d'un projecte de país per dues raons. Una primera, de caràcter substantiu. El contingut avançat i innovador de la Llei de Memòria Democràtica de Catalunya ens pot tornar a passar a posar a l'avantguarda de les polítiques memorials a nivell de l'Estat i a nivell del marc europeu. Vam ser pioners amb la Llei del Memorial Democràtic el 2007, amb la Llei de Fosses el 2009 i amb la Llei de Reparació Jurídica de les Víctimes del Franquisme el 2017. Ara cal recollir tot aquest ric llegat i fer-ne un salt qualitatiu. I hi ha una segona raó de caràcter més operatiu que em fa parlar de projecte de país. Estem davant d'un text altament participat. Aquest projecte neix durant el mandat de la consellera Esther Capella, moment en què se senten les bases del text. Després es desenvolupa en el mandat de la consellera Lourdes Ciuró amb aportacions molt remarcables. I finalment, el meu equip culmina aquesta tasca incorporant-hi bona part de les esmenes que arriben del teixit associatiu, les entitats de memòria, municipalistes i la societat civil. Durant aquest recorregut han tingut també un paper remarcable diversos equips tècnics i treballadors de l'administració pública. A més, és un text que té en compte la proposició de llei que va presentar el PSC el 2018 sota el lideratge del diputat Ferran Pedret. Així doncs, aquest projecte es gesta amb una vocació clarament inclusiva, construït des d'una pluralitat d'actors, i aquí, avui, des de la tribuna, vull aprofitar per agrair molt sincerament l'aportació al granet de sorra que ha aportat cada actor. Un projecte que interpel·la des del seu inici a grans majories socials, polítiques i parlamentàries, com així succeeix amb les grans lleis i polítiques de memòria en l'entorn europeu. M'agradaria que aquest esperit es mantingués durant el tràmit parlamentari que aquí comença. És un exercici que ens cal i ens farà més forts com a país. Entro en la segona qüestió, que és per què fem polítiques de memòria. Les polítiques de memòria són un instrument de construcció de ciutadania madura i democràtica. Posem en valor aspectes com ara la lluita pels drets i les llibertats, el foment de la pau, la consolidació i millora de la qualitat democràtica i el respecte als drets humans. La memòria democràtica ha d'esdevenir un mur contra la barbàrie i la intolerància i ha d'estar a la base de tota cultura cívica democràtica. De fet, prefereixo parlar de memòries més que de memòria. La memòria és un dret i el mandat de les institucions del país és garantir aquest dret massa temps negat. No tenim cap interès en imposar un relat històric determinat. Això és cosa del debat historiogràfic. Les memòries democràtiques només poden ser plurals en una societat plural, d'ideologies, d'experiències vitals, d'orígens. Ara bé, sí que pensem que l'obligació de les administracions públiques és promoure la cultura democràtica i els drets humans i per això fem aquesta llei. És més, entenem que el germen de la cultura democràtica a Catalunya són els moviments republicans, les lluites obreres, els moviments socials que han lluitat per l'avenç de les llibertats i els diversos catalanismes, corrents que neixen al segle XIX i que evolucionen al llarg del segle XX i XXI. Reivindiquem en aquest sentit la Primera i la Segona República com antecedents al marc democràtic actual.
Denunciem i condemnem enèrgicament la dictadura franquista, que fou conseqüència d'un cop d'estat il·legal i il·legítim contra el règim constitucional de la Segona República i que suposà una vulneració sistemàtica de drets individuals i col·lectius durant els 40 anys de dictadura. I pensem, en aquest sentit, que la reforma de les institucions estatals que es va dur a terme durant la transició i, sobretot, durant els primers anys de la consolidació democràtica, va ser insuficient. En part, com a conseqüència d'això, un dels trets dels primers anys de democràcia va ser la institucionalització de l'oblit del passat recent i la no condemna de la dictadura franquista. Nosaltres som crítics amb aquesta realitat i fem memòria per poder fer veritat, justícia, reparació en la llarga nit de la Guerra Civil i la dictadura franquista. En tercer lloc, exposaré el perquè d'una nova llei de memòria, el perquè d'una llei de memòria a l'any 2023. En primer lloc, refonem les normes prèvies en memòria democràtica en una sola, de manera que generi un marc normatiu estable, predictible, integrat, clar i cert. Catalunya disposa, com he comentat abans, fins al dia d'avui, de la llei del Memorial Democràtic, la llei de fosses i la llei de reparació jurídica de les víctimes del franquisme. Ara tindrem tota la legislació memorial en un sol text. En segon lloc, fem una nova llei perquè transitem cap a un nou paradigma en les polítiques de memòria. Adaptem les actuacions en un moment de canvi generacional, on moltes de les persones que viuen a Catalunya no han viscut la Guerra Civil, la dictadura franquista, la transició, ni fins i tot els primers anys de la democràcia. D'aquí que donem molta importància a l'educació, a la transmissió d'experiències i al reconeixement del nostre passat col·lectiu en el procés d'articulació d'una cultura cívica democràtica. Insistim en la centralitat de la memòria col·lectiva. En tercer lloc, incorporem els principis del dret internacional dels drets humans com a guia de les polítiques de memòria, veritat, justícia, reparació i garanties de no repetició. Aquest és el fil conductor de la llei. En quart lloc, la nova llei es configura com un marc habilitador per facilitar les activitats memorialistes. Regulem amb rigorositat tècnica per adaptar-nos als estàndards actuals en matèria de transparència, accés a la informació i protecció de dades. Així doncs, es busca facilitar l'accés a arxius i altres fonts d'informació, el desenvolupament de les tasques de recerca i divulgació complint amb la garantia de protecció de dades. I es regula el procediment per efectuar intervencions en les fosses. Per exemple, es detalla com cal actuar en el cas que s'efectuïn troballes casuals de restes i s'estableixen mesures per evitar actes d'espoli. En darrer lloc, la llei obre la porta a futures intervencions de política pública contextualitzades en ple segle XXI, ampliacions del període temporal i geogràfic de la memòria democràtica, en la tipologia de víctimes, en els camps sectorials d'actuació. Obro el quart apartat i aquí destacaré 10 novetats o punts destacats de la nova llei. Un primer, possibilita l'abordatge de l'esclavisme i el colonialisme. Pensem molt especialment en la memòria de les diàspores i dels catalans i catalanes d'origen forani. Es tracta d'una política amb objectius de present, basats en l'erradicació del racisme institucional i de la discriminació per motius ètnics, racials o culturals. Aquest reconeixement ens situem a l'alçada de les exigències i les experiències d'avantguardes europees. Segon element, la llei possibilita l'abordatge d'experiències democratitzadores més enllà del temps convencionalment establert en les polítiques de memòria democràtica. La nova llei habilita fer política pública de memòria en el període 1931-1980. Ara bé, també obre la porta a divulgar i commemorar esdeveniments, experiències i fenòmens democratitzadors anteriors i posteriors a aquest marc temporal. En aquest sentit, i sense ànim d'exhaustivitat, entenem que com a germen de la cultura democràtica al país poden allargar-se les actuacions al reconeixement de moviments i experiències republicanes, lluites obreres i catalanistes, així com també experiències associatives i movimentistes post-1980 que allarguen i radicalitzen la democràcia, que milloren la qualitat democràtica del país.
El tercer punt. Aquest projecte de llei vol ser un clar reconeixement a les persones lluitadores i opositores antifranquistes i als valors que defensaven. I alhora considera també a les víctimes represaliades pel franquisme com a protagonistes actives de la lluita democràtica. Evidentment, reconeixem a les víctimes com a persones objecte de repressió i d'altres violacions de drets humans que tenen que ser reparades. Però anem un pas més enllà, com ho ha fet històricament el teixit memorialístic català. Considerem que les víctimes són també herois i heroïnes de la democràcia, moltes vegades anònimes. La democràcia no ens la va regalar ningú, sinó que va ser fruit de moltes i diverses lluites al llarg dels anys. Per tant, les persones que van ser reprimides són víctimes, però també, com a part d'un moviment més ampli, protagonistes de la llarga lluita pels drets i llibertats, resistents, combatents, supervivents. En quart lloc, aquesta llei possibilita el reconeixement de víctimes a diversos col·lectius que foren objecte de repressió específica en la dictadura franquista. Entre aquests destaquem els infants separats de les seves famílies per motius ideològics, les persones que van patir privació de llibertat, escarni, tortura o treballs forçats en la seva oposició al règim, les persones psiquiatritzades per allunyar-se del model de normalitat imposat pel poder, el col·lectiu de lesbianes, gais, bisexuals i transexuals, les minories ètniques, per exemple, el poble romaní, les persones afectades per malalties evitables, la polio, o per medicaments nocius i no retirats, la talidomina. A més, s'estableix una àmplia definició de víctima coincident amb l'establerta per Nacions Unides per assegurar la congruència amb el dret internacional. S'estableix també una nova definició de persona desapareguda per incloure supòsits que estaven actualment exclosos. En cinquè lloc, incluïm dies de reconeixement i homenatge, com ara la Constitució de l'Assemblea per Catalunya o el dia de la proclamació de la República del 14 d'abril de 1931. La nova llei permet incloure dades assenyalades de reconeixement i homenatge en termes de memòria democràtica. Mantenim les que ja teníem, el Dia Nacional en memòria de les víctimes de la Guerra Civil i la repressió de la dictadura franquista, el 15 d'octubre, el Dia Internacional de Commemoració de les Víctimes de l'Holocaust, el 27 de gener, o el Dia Nacional de l'Exili i la Deportació, el 5 de febrer. Com a novetat, però, es preveu la celebració d'actes de commemoració de la memòria democràtica el Dia de la República, 14 d'abril, i el Dia de la Constitució de l'Assemblea de Catalunya, el 7 de novembre. La commemoració del Dia de la República és important perquè el considerem l'antecedent immediat del marc democràtic actual. Ens en considerem hereus. D'altra banda, l'Assemblea de Catalunya fou l'òrgan unitari de lluita antifranquista. Volem precisament destacar aquest esperit unitari en tant que demostra que el país avança quan som capaços de construir grans consensos al voltant d'objectius compartits. El sisè punt, la memòria o la inclusió de la memòria democràtica en els currículums educatius i formatius. En aquest moment de canvi generacional, que ja he comentat anteriorment, és imprescindible introduir la memòria democràtica als currículums educatius com a element de reforç de les garanties de no repetició de la llei, oferint eines pedagògiques i formació als docents i altres professionals de l'administració pública. En setè lloc, la retirada dels símbols franquistes de l'espai públic. La llei inclou de forma explícita, per primer cop en l'àmbit de Catalunya, l'obligació de retirar els símbols franquistes de l'espai públic en un termini màxim de 2 anys. Actualitzarem el cens de simbologia a tal efecte per tal de determinar quants han de ser retirats encara. A Catalunya, tot i que des de la consecució de la democràcia s'han produït grans avenços en la retirada de l'espai públic de simbologia franquista i la seva catalogació, encara resten alguns vestigis simbòlics d'aquell règim dictatorial. Amb aquesta llei, pròpia d'una democràcia avançada, serà possible eliminar definitivament tot signe d'exaltació de la dictadura. Les actuacions destinades a retirar fins l'últim bocí d'exaltació d'aquell règim és una victòria de la democràcia i la dignitat de les víctimes. La llei preveu sancions per als que incompleixin aquesta obligació.
En vuitè lloc, mesures contra l'enaltiment del franquisme. A més de retirar els símbols franquistes de l'espai públic, la nova llei pretén prevenir i evitar que es realitzin actes públics que comportin descrèdit, menyspreu o humiliació de les víctimes de la Guerra Civil o la dictadura franquista. Una democràcia avançada homenatja tots aquells i aquelles que van lluitar pels drets i les llibertats que gaudim avui i, per tant, no pot tolerar cap humiliació ni ofensa a les víctimes de la repressió. La llei preveu sancions per als que realitzin actes d'aquesta naturalesa. En nou lloc, la Generalitat podrà exercir l'acció popular davant de la justícia. La llei reconeix el dret de justícia de les víctimes i, per tant, faculta la Generalitat exercir l'acció popular en els procediments penals per delictes de lesa humanitat, delictes contra la vida i delictes contra la integritat física o moral comesos durant la Guerra Civil o la dictadura franquista. La Generalitat no reconeix la legitimitat dels tribunals franquistes. Ara fem un pas més i no només declarem la nul·litat de les sentències emeses en aquell període, sinó que volem participar de forma activa en la persecució d'il·lícits penals en defensa de la veritat, la justícia, la reparació i els drets humans. I en últim lloc, i de manera molt destacada i transversal, s'inclou la perspectiva de gènere en les polítiques memorialístiques. La llei fa un mandat al govern a incloure la perspectiva de gènere a les polítiques de memòria que posi en pràctica el departament. Volem reivindicar sobretot el paper de les dones com a subjectes actius de la història en clau republicana i antifranquista, més enllà de la seva condició sovint de víctimes també de la repressió. Més enllà, doncs, de les novetats destacades, la llei regula altres aspectes de política de memòria del govern, alguns dels quals ja estaven regulats en els cossos normatius anteriors. Aquest és el cas de la regulació del Memorial Democràtic i del foment i participació de les entitats, de la xarxa d'espais de memòria democràtica, de la política de fosses o del programa d'identificació genètica. La nova llei estén la regulació, doncs, a àmbits com l'accés de la informació, les mesures per donar compliment al dret de la justícia, les diferents mesures de reparació, la promoció de la investigació de les confiscacions, l'educació com a garantia de no repetició, el reconeixement i foment de les entitats de memòria, la introducció de millores en la regulació dels espais de memòria democràtica, la prohibició de dur a terme actes d'enaltiment del franquisme quan hi hagi ofensa o humiliació a les víctimes, la retirada de simbologia franquista de l'espai públic i l'establiment d'un règim sancionador. En definitiva, aquest projecte de llei suposa un avenç en les polítiques de memòria del país i ens situa un altre cop a l'avantguarda en relació amb aquest instrument de construcció de ciutadania madura, crítica i democràtica. I amb aquesta apel·lació reiterada als valors democràtics, tanco la meva intervenció i deia abans que aquest projecte de llei neix amb vocació clarament inclusiva. Estic segura que en aquesta cambra, màxim exponent de la democràcia al nostre país, sabrà també entomar un debat serè i seriós, lluny de partidismes i ple de matisos rellevants. Espero que tots els grups parlamentaris facin aportacions per enriquir i millorar aquest projecte de llei. Estenc la mà de la Conselleria per fer-ho possible, sense apriorismes i amb la màxima voluntat de consens. Em tenen a la disposició en aquests treballs que comencen avui. Gràcies. Gràcies, consellera. A continuació intervindran els grups parlamentaris que han presentat esmenes a la totalitat segons l'ordre d'entrada a registre. Aquesta intervenció serà per un temps màxim de 10 minuts, tal com es va acordar a la darrera junta de portaveus. Té la paraula per part del grup parlamentari Vox el diputat Sergio Macián de Grif.
Bien, gracias, vicepresidenta. Hoy el Gobierno de la Generalitat, en manos de Esquerra Republicana, nos presenta este proyecto de ley de la mal llamada memoria democrática en consonancia con la ley nacional del mismo nombre, pactada en octubre pasado entre socialistas y sus socios de Bildu, herederos políticos de ETA. Una ley que ni es de memoria ni es democrática. No es de memoria porque desde el momento en que se pretende imponer una verdad oficial, parcial y sectaria de la historia, desde el momento en que son los políticos y no los historiadores y los investigadores los que dictan la historia a golpe de boletín oficial, entonces ya no hablamos de reconocer la memoria de todos, que es siempre individual y llena de matices, hablamos de imponer por ley aquello que tenemos que recordar y cómo lo tenemos que recordar. Hablamos de señalar desde el poder quiénes son los buenos y los malos en nuestra contienda civil. Hablamos de imponer por la fuerza a las nuevas generaciones un relato oficial y maniqueo del pasado reciente de España. Hablamos, en definitiva, de propaganda política y no de memoria. Y tampoco esta ley es una ley democrática desde el punto de vista material, porque dinamita todos los valores, principios y derechos fundamentales reconocidos en la Constitución española, que es la norma que rige nuestra democracia. Ataca frontalmente el pluralismo político, la libertad de conciencia, la libertad de pensamiento, la libertad de cátedra, la libertad religiosa o el derecho a la educación de los hijos conforme a los propios valores de los padres. Y no podemos dejar de significar el contrasentido, el despropósito que supone que estas pretendidas leyes de memoria democrática se negocien y aprueben por aquellos partidos con una trayectoria democrática cuando menos cuestionable. Partidos que no han dado en España uno, sino varios golpes de Estado contra la legalidad constitucional. El PSOE, que en 1917 promovió la huelga general revolucionaria con la pretensión de instaurar un Estado comunista que se saldó con 2.000 muertos y que nuevamente en octubre del 34 organizó la Revolución de Asturias y Cataluña, un verdadero golpe de Estado contra el Gobierno de la República. O Esquerra Republicana, que el 4 de octubre de 1934 dio también un golpe de Estado contra la República con la proclamación del Estat català, protagonizado por Lluís Companys, que le valió la condena a 30 años de reclusión mayor. Ya se ve que a ustedes lo de golpistas les viene de casta. En concreto, respecto a este proyecto de ley que hoy se nos presenta, como no puede ser de otra manera, hemos presentado una enmienda a la totalidad con mayúsculas, por varias razones. Porque es una ley que dice rendir homenaje a las víctimas de violencia política durante el periodo comprendido entre la Guerra Civil y el franquismo, pero que olvida expresamente a las víctimas de la Segunda República, periodo que no comprende. Esas víctimas se ve que no interesan ni merecen homenaje alguno para ustedes. Para ustedes, la Segunda República fue un periodo estupendo, chulísimo, como diría Yolanda Díaz, y muy democrático. Y no vaya a ser que hablar de víctimas en este periodo les estropee a ustedes su relato. Pero sepan que excluyendo a las víctimas de la Segunda República, ustedes silencian a más de 3.000 víctimas que hubo en España entre 1931 y 1936, muchas de ellas en Cataluña. Es también una ley que dice reconocer el compromiso de las personas y entidades que lucharon por las libertades y la democracia en el periodo que comprende, y aquí sí que no se les olvida, la Segunda República, la Guerra Civil y el franquismo. Y esos mismos que dicen ustedes que defendían la democracia y la República y las libertades son los mismos que asesinaron en España a 6.800 curas y monjas, 2.437 de ellos solo en Cataluña, incluidos cuatro obispos, y decenas de miles de seglares por el mero hecho de ser católicos. Y déjenme que me detenga en un personaje especialmente siniestro, en un personaje que, según ustedes, fue un luchador por las libertades y la democracia, alguien que para la ley que ustedes pretenden aprobar merece reconocimiento. Se trata de Josep Recasens Oliva, apodado el SEC de la matinada, por su complexión delgada y porque solía actuar de madrugada, uno de los más célebres patrulleros del Frente Popular en la retaguardia catalana en Tarragona, que actuó siempre bajo el amparo del Comité Central de Milicias Antifascistas de Cataluña, creado por el presidente Lluís Companys el 24 de julio de 1936. Este asesino, que cometió cientos de abominables crímenes en la madrugada del 27 de julio de 1936, se personó junto con otros milicianos en el domicilio del doctor Josep María Vives, un hombre bueno, muy querido en Tarragona, que ayudaba a todo aquel que lo necesitaba. Lo detuvieron delante de su casa, lo llevaron a las afueras de la ciudad, lo rociaron de gasolina y lo quemaron vivo. Y mientras profería unos gritos aterradores de dolor, el SEC de la matinada y sus secuaces lo remataron a balazos. Pero no solo contento con esto, unos días antes, el 23 de julio,
el SEC de la matinada, ese luchador por las libertades y la democracia, había ido al domicilio de Mossèn Lluís Jané Riba. En el portal de la finca le dispararon a quemarropa en el estómago y luego lo arrastraron como un animal hacia un montón de escombros que había en la calle. Y delante de varios vecinos, el SEC de la matinada dijo: «Que nadie lo toque, ya se lo amputará al carro de la brosa, ya se lo llevará el carro de la basura». Y así podríamos seguir con el asesinato de Mossèn Magí Albaigés, Mossèn Josep Bru, los 24 religiosos asesinados por el SEC de la matinada en la tapia del cementerio de Torredembarra y un larguísimo etcétera hasta completar los 8.352 catalanes asesinados bajo el gobierno de Lluís Companys. Esta es su manera de entender la democracia y los derechos humanos en esta ley de memoria democrática, ensalzar y rendir homenaje a criminales tan execrables como el SEC de la matinada. Por otra parte, se trata de una ley que reconoce lo que llama espacios de la memoria, pero que no dice nada sobre los espacios de la tortura, es decir, sobre las tristemente famosas checas republicanas, donde fueron torturadas casi 12.000 personas, muchas de ellas posteriormente asesinadas. Porque no les interesa que los jóvenes de hoy sepan nada de las terribles checas, de las torturas y los asesinatos que los republicanos practicaban en esas checas, ni de quién las hacía. Y aquí Esquerra Republicana tendría que pedir perdón por su propia checa en la calle Carolines 18 de Barcelona, donde torturaron y mataron a tantos catalanes que no pensaban como ellos. Una ley que también se refiere a las fosas comunes, pero que solo pretende honrar a los muertos de un bando, porque los del otro no merecen memoria para la Generalitat de Cataluña. El Govern de la Generalitat se preocupa mucho del mapa de fosas, pero ha ocultado deliberadamente en su mapa de fosas los llamados cementerios clandestinos del Frente Popular, donde eran arrojados los catalanes asesinados por las patrullas de control del Comité de Milicias Antifascistas. En total, más de 2.000 víctimas asesinadas y en el olvido en los cementerios clandestinos de Molins de Rei, Sant Feliu de Llobregat, Les Corts, El Prat de Llobregat, Terrassa, Vilanova i la Geltrú, Olot o l'Escala. O la reiterada negativa a exhumar a las víctimas de la fosa de Montcada y Rejac, la más grande de Cataluña, que alberga más de 700 muertos, porque eran víctimas asesinadas por el bando republicano en Cataluña y no interesa su memoria. Una ley que dice también respetar el pluralismo político, pero que nos prohíbe pensar, hablar o escribir libremente sobre cuestiones históricas, o que sanciona a los que homenajean a sus padres y a sus abuelos, al señor Espadaler, al señor Aragonés, pero que en cambio permite el homenaje a asesinos como el SEC de la matinada, o que pretende celebrar fiestas como el 14 de abril, día de la proclamación de la Segunda República, que no tienen absolutamente nada que celebrar, más bien al contrario. Una ley que también pretende adoctrinar a nuestros hijos en su totalitaria visión de nuestra historia reciente, ya desde los 6 años de edad, porque a ustedes no les basta con hipersexualizar a los niños con el Coeducat, ahora también quieren manipular sus mentes para ejercer sobre ellos su dominación política. Una ley que, en definitiva, es hemipléjica, amnésica, que borra de la memoria pública a las víctimas de la mitad conservadora de Cataluña y de España. Una ley en la que subyace el sobreentendido de que las víctimas han de ser, por definición, de izquierdas y republicanas, y los victimarios, de derechas. Una ley que utiliza el drama de nuestra historia reciente como arma política para volver a enfrentar a los catalanes entre sí. La izquierda y el separatismo, una vez más, como motor de división, de odio y de enfrentamiento de los catalanes entre sí. Ustedes colectivizan a la sociedad para luego enfrentarnos a unos con otros. Utilizan sus leyes ideológicas y totalitarias como un arma y una estrategia para dividir y enfrentar, como siempre ha hecho la izquierda, enfrentar a trabajadores y empresarios, enfrentar a unos españoles con otros a cuenta de la memoria histórica, enfrentar a mujeres y hombres con su ideología de género, enfrentar a las mujeres entre sí con su ley trans, enfrentar a unas regiones con otras por su separatismo enfermizo, enfrentar a jóvenes contra mayores a cuenta del sistema de pensiones y enfrentar a las regiones que tienen agua contra las regiones de la España sedienta que no la tienen. En definitiva, frente a su estrategia de división y enfrentamiento, desde Vox vamos a defender siempre la unidad y concordia entre todos los españoles. Y por eso derogaremos, en cuanto tengamos ocasión, todas las leyes totalitarias de la izquierda que tanto daño están provocando a nuestra nación. Muchas gracias. Per part del grup parlamentari Ciutadans, té la paraula el diputat Nacho Martín Blanco.
Gràcies, presidenta. Gràcies, consellera Ubasar, per la seva exposició. Bé, tenim davant en aquest ple una llei, una proposta de llei, un projecte de llei, de fet, que pretén insistir en les ferides del passat del nostre país, de la nostra comunitat, de Catalunya, i del conjunt del nostre país d'Espanya. Jo, personalment, crec que és important que a Espanya hi hagi un debat públic asserenat, un debat públic sensat, un debat públic en el qual reconeguem que la història és complexa, que la història és plural, que no hi pot haver una única interpretació de la història, una interpretació de la història unívoca que ens digui el conjunt dels ciutadans com hem de pensar, perquè això bàsicament és contrari a una democràcia pluralista, per la seva mateixa naturalesa. La democràcia necessàriament imposa, exigeix i crec que de forma encertada el respecte als sentiments, a les posicions, a les opinions dels altres i, per tant, intentar imposar des dels poders públics, ja sigui el govern de la Generalitat o el govern d'Espanya o qualsevol altra administració pública, una visió unívoca i unitària de la història, és necessàriament contrari a la democràcia, necessàriament contrari al pluralisme polític que es considera un dels valors superiors del nostre ordenament jurídic i democràtic d'acord amb la nostra Constitució. Jo sempre tinc molt present una frase d'un socialista que va ser molt important als anys 30 a Espanya i que després va fer una evolució cap a posicions netament socialdemòcrates i partidari de la reconciliació entre espanyols, Luis Araquistáin. Luis Araquistáin, a l'any 1959, va dir una cosa que a mi em sembla que hauríem de tenir tots molt present també avui. És una llàstima que després de tants anys la frase de Luis Araquistáin no sigui assumida per tothom, però jo vull passar a llegir-la com a aportació a aquest debat. Deia Araquistáin: "Para mí ya no hay más que dos clases de españoles, los que quieren hacer las paces de la guerra civil y los que no quieren". A mi, francament, aquesta frase ressona de forma constant en la meva memòria quan parlem de qüestions que tenen a veure amb la memòria històrica o amb la memòria democràtica, com alguns s'agraden de dir. Efectivament, jo crec que aquí hi ha espanyols que volen fer les paus de la Guerra Civil i hi ha d'altres que no. Continua sent aquesta dicotomia d'Araquistáin absolutament actual, per desgràcia. Per tant, jo crec que el que seria més lògic és, des del meu punt de vista, des del meu modest i humil punt de vista, seria posar precisament de manifest la importància que van tenir els que ens van precedir en allò de la política, els nostres antecessors, que van ser aquells que van fer la transició espanyola. Perquè dir que la transició, el consens, la reconciliació, la voluntat d'entendre'ns amb els diferents, amb els nostres adversaris polítics, és gairebé una ofensa cap als que van ser vençuts a l'any 39, jo crec que el que és una ofensa pels vençuts de l'any 39 i pels que van mantenir la flama de la democràcia a dretes i a esquerres, la seva oposició a la dictadura franquista, entre altres, per exemple, els que van formar part del contuberni de Múnich, l'anomenat contuberni de Múnich a l'any 62, és dir que la transició va ser un engany. Dir que la transició va ser un engany, dir que la transició va ser una ofensa, a mi em sembla realment un exercici de cinisme enorme que l'única cosa que pretén és reobrir ferides que haurien d'estar tancades per l'altesa de mires del conjunt dels actors polítics. Crec que és imprescindible que tinguem present que està constantment atiant les ferides del passat, està constantment parlant del passat, del que van fer uns i altres. L'única cosa que genera és un bucle melancòlic que ens impedeix mirar endavant com a país, tant des de la nostra comunitat com des del conjunt del nostre país, des d'Espanya. Crec que és imprescindible que hi hagi, en aquest sentit, altesa de mires, no pretendre imposar una visió gairebé de caràcter, no pel contingut, que també en podríem parlar, sinó per la forma. Intentar imposar una visió unívoca de la història és una pràctica soviètica, autoritària, totalitària, o que cadascú li digui com prefereixi. Però crec que cap democràcia digna de tal nom legislaria en els termes en què es pretén fer des d'aquest Parlament sobre el que és la història
de la nostra comunitat i del conjunt del nostre país, com exactament igual com es va fer des del govern d'Espanya. El propòsit d'imposar per llei una concepció única, unitària i indivisible de la història és contrari, insisteixo, a una democràcia pluralista, perquè nega el pluralisme polític. Evidentment, hi ha opinions diverses sobre el que va passar als anys 30 a Espanya, sobre el que va constituir la confrontació mundial entorn dels dos eixos, de les dues grans ideologies funestes que van provocar la Guerra Mundial i també van ser el llevat que va fer esclatar la Guerra Civil Espanyola, el feixisme i el comunisme. Crec que és imprescindible que atenguem més el que ens diuen els historiadors seriosos, no els propagandistes polítics, i per això em sembla que els parlaments no han de legislar sobre història. Sincerament, jo crec que els parlaments no han de legislar sobre la història. Crec que els polítics, els representants de la ciutadania, no hem de dir als ciutadans el que han de pensar, ni de bon tros, sinó que hem d'intentar, en la mesura del possible, preservar el llegat, un llegat per mi absolutament encomiable, absolutament respectable, com és el del consens de la transició, la reconciliació, per la qual van apostar gent tant de dretes com d'esquerres, gent que va tenir la generositat. Jo he citat en alguna ocasió Ortega i Gasset quan parlava del que és el liberalisme. Deia Ortega i Gasset que el liberalisme és la suprema generositat, la suprema generositat de conviure amb, deia ell, l'enemic polític, jo en aquest cas diria l'adversari polític, però en tot cas i especialment amb l'adversari o amb l'enemic feble, amb aquell que saps que per una majoria parlamentària podries perfectament arrabassar, però que tu renuncies a la teva capacitat d'arrabassar un adversari polític perquè vols conviure amb ell. Ciutadans de molt diversa ideologia, de molt diversa tradició política, de molt diversa vivència històrica, amb trajectòries, singladures familiars molt diferents, ens abracem als carrers i als llocs comuns que freqüentem en la nostra societat sense cap mena de problema. I aquesta abraçada privada que ens fem companys de tots els partits, i jo ho faig amb companys del PSC, amb companys de Junts per Catalunya, amb companys d'Esquerra Republicana, de Vox, de la CUP, de tots els partits dels comuns, de tots els partits que hi ha del Partit Popular, de tots els partits que hi ha presents en aquesta cambra, ho faig indistintament amb qualsevol d'ells. Crec que aquesta abraçada privada, aquesta abraçada íntima que ens fem als carrers de la nostra societat, l'hauríem de fer col·lectivament i que sigui una abraçada que perduri en el temps, que sigui confiable, que sigui persistent i que sigui realment respectuosa amb aquest pluralisme polític que caracteritza la nostra societat. No crec que anem enlloc amb polítiques divisives, amb polítiques sectàries, amb polítiques maniquees, amb polítiques que volen criminalitzar l'adversari polític, sinó que crec que hem de fer un esforç precisament per abraçar l'adversari polític. Ho dic i em sento segurament en aquest sentit una mica una rara avis, perquè crec que s'estila molt, per desgràcia, en la nostra societat el guerracivilisme, s'estila molt el frontisme, la voluntat de criminalitzar l'adversari polític, perquè sembla que això ha de ser la benzina, la gasolina del nostre debat públic. Jo lamento no sumar-me, o al contrari, me n'enorgulleixo. Crec que és important que hi hagi veus que tinguin la capacitat d'apostar obertament per la reconciliació i oblidar-nos, com deia ara Kistain, d'aquesta voluntat d'estar tot el dia recordant el que va ser la nostra guerra, el nostre trienal fratricidi entre els anys 36 i 39. Dit això, tot òbviament, amb la voluntat que hi hagi doncs, un respecte per la història seriosa, per la història que fan els professionals de la història, no una història feta des dels parlaments, no una història, insisteixo, que el que pretén és parlar de bons i dolents de forma sistemàtica. Crec que això és un error, crec que és un enorme error. No podem, des dels parlaments, dir a la gent com ha de pensar i, sobretot, vull recordar i posar en valor una vegada més el que deia al principi. Quan a l'any 62 es va produir l'anomenat contuberni de Múnich, allà hi havia gent com
falangistes com José María Gil Robles, no?, de la CEDA, falangistes com Satrústegui o Dioniso Ridruejo i socialistes o comunistes com Rodolfo Llopis o Salvador de Madariaga. Jo crec que aquesta entesa, aquesta unitat, és l'única que ens farà avançar, que ens permetrà superar els atavismes més salvatges que abunden a dreta i esquerra al nostre país, i acabaré, presidenta, perquè continuo pensant, si més no en els termes més extrems, que, com deia Ortega, ser de l'esquerra és com ser de la dreta, una de les moltes maneres que l'home pot escollir per ser un imbècil, jo no diria tant, però en tot cas, totes dues són formes de l'hemiplegia moral. I jo crec que el que és important és que Catalunya i el conjunt d'Espanya superin l'hemiplegia moral i siguem capaços d'abraçar-nos realment com a compatriotes en un futur millor per Catalunya i per tota Espanya. Gràcies, senyores i senyors diputats. A continuació té la paraula pel grup parlamentari Mixt el diputat Daniel Serrano Coronado. Gracias, vicepresidenta, consellera, diputados, diputados. Debatimos hoy esta enmienda a la totalidad presentada por nuestro grupo parlamentario, una enmienda a la totalidad que presentamos con pleno convencimiento. Con pleno convencimiento porque este tipo de leyes que se intentan promover en España y en diversos parlamentos autonómicos, especialmente gobernados por la izquierda o por nacionalistas, suelen tener siempre el trasfondo de dividir, aunque inicialmente no sea su intención. Pero son leyes que dividen. Y dividen porque pretenden establecer una verdad oficial, su verdad, y por tanto la única verdad admisible según ustedes. Sin embargo, la realidad de la historia es mucho más compleja que la simplificación de la verdad que ustedes pretenden hacer. Ustedes quieren imponer la verdad de unos sobre la verdad de otros. Por eso dividen con ese tipo de leyes. Cambian las formas, pero el método es el mismo respecto de lo que se hacía durante la dictadura. El establecimiento de verdades oficiales indiscutibles y señalamiento de aquellos que las quieren discutir. Por tanto, una ley que reposa sobre el establecimiento de una verdad oficial, nosotros no la podemos compartir. No la podemos compartir porque, además, es un atentado a la libertad de expresión o de cátedra por señalar alguno de los derechos fundamentales que este tipo de leyes vulneran. Pues solo faltaría que no se pudiera discutir lo que el Gobierno entiende por su verdad oficial. Porque ustedes, con este proyecto de ley, lo que hacen es imponer por ley un relato histórico a título de memoria oficial. Y aquí, hasta donde yo alcanzo, somos legisladores, no historiadores. Por tanto, no nos corresponde a nosotros aplicar y hacer por ley lo que es o no verdad en la historia. Pero existen también otros motivos que justifican nuestra enmienda a la totalidad. Este tipo de leyes, como es el caso del proyecto de ley de memoria democrática, impulsado por el Gobierno, se suelen caracterizar porque parten de la idea de que la transición fue la historia de una imposición y de una impostura. Y no. Para el Partido Popular, la transición es una historia de éxito, de un éxito compartido. Una historia de éxito compartido que fue posible no por las imposiciones, sino por la generosidad y las renuncias de los protagonistas de aquella época. Y es un error, es un grave error, pretender oscurecer un episodio brillante de nuestra historia reciente. Porque sí, eso es la transición, entre otras muchas cosas, pero es un episodio brillante de nuestra historia. Sin embargo, este tipo de leyes siempre trata de sembrar sospechas sobre la transición, y este proyecto de ley no es excepción, y así se desprende de la propia exposición de motivos. Una historia de éxito, la transición, brillante, que sin embargo no podemos extender a otros periodos de la historia, como puedan ser las experiencias republicanas habidas en nuestro país. Experiencias republicanas, muy especialmente la de la Segunda República, que este tipo de leyes suelen recordar con fervor militante como si hubiesen sido una gran experiencia democrática colectiva. Sin embargo, más allá de las simpatías republicanas que cualquier persona pueda tener,
La Segunda República no fue un episodio brillante de nuestra historia. No fue ni un episodio brillante, ni fue un periodo de paz, ni de progreso, ni de bienestar económico para los españoles. Es más, hubo, también en Cataluña, no pocos episodios de represión, violencia, asesinatos y vulneración de derechos fundamentales, como el de la libertad de culto. Episodios que, además, cuando no eran promovidos desde el propio régimen, lo eran consentidos con total impunidad. Sin embargo, este tipo de leyes de memoria democrática jamás hacen mención a ello. Y no deja de ser curioso que este tipo de leyes que se autodenominan de memoria hagan gala de tal ejercicio de desmemoria. Y este ejercicio de desmemoria se produce porque estas leyes están elaboradas con el tradicional sesgo izquierdista y nacionalista que las caracteriza. Para estas leyes solo hay una verdad oficial, solo hay un determinado tipo de víctimas y solo hay un relato oficial. Y todo lo que se salga de este guión oficial es apología y exaltación de la dictadura. Ustedes quieren ajustar cuentas más de 80 años después. No quieren hacer un verdadero ejercicio de memoria. No quieren hablar de la verdad. No quieren hacer autocrítica. Empezando por ustedes, el grupo parlamentario de Esquerra que apoya al Gobierno, por el papel de Esquerra Republicana durante la Segunda República o durante la Guerra Civil. Este ejercicio de memoria no les interesa. Este ejercicio de verdad tampoco. Y eso que la ley tiene un artículo 3 que se denomina derecho a la verdad. Pues menos mal que los ciudadanos tienen derecho a la verdad. Pero es normal, insisto, ustedes realmente no quieren memoria, no quieren verdad, quieren ajustar cuentas más de 80 años después. Y todo esto no tiene nada que ver con el derecho de las familias a encontrar a sus familiares víctimas asesinatos durante aquel periodo y, por cierto, con anterioridad al periodo que ustedes dicen, también. Evidentemente, a todas estas familias hay que apoyarlas y hay que ayudar y apoyarlas y ayudarlas a encontrar a sus seres queridos. Pero todo esto es una cosa y lo que hay detrás de esta ley es otra. Insisto, no busca realmente hacer memoria, no busca realmente la verdad, no busca autocrítica, hace su relato oficial y lo acompaña, lo alinea con una supuesta apuesta por la cultura de la paz, que siempre queda muy bien, y con una serie de artículos que dicen que servirán para los expertos e historiadores a la hora de hacer su trabajo. Para esto no hacía falta hacer ninguna ley de memoria democrática. Y todo esto, además, acompañado, una vez más, de otro régimen sancionador, innecesario, porque ya está contemplado de una forma u otra en muchísimas leyes y reglamento. He de decirles que ustedes últimamente se están apuntando mucho a los regímenes sancionadores, da igual el motivo, la sequía, la memoria democrática, les gusta castigar a la gente. Pero bueno, bromas aparte, estamos, insisto, para nosotros ante una ley innecesaria, una ley que divide a los ciudadanos, una ley que así planteada no tiene ningún tipo de sentido y que ya les anticipo que según quede nosotros la vamos a recurrir ante el Tribunal Constitucional. Pero bueno, esto ya será otro capítulo de la historia. Hoy estamos debatiendo esta enmienda a la totalidad presentada por nuestro grupo parlamentario a su proyecto de ley de memoria democrática. Hemos expuesto nuestras razones. Esperamos que hayamos podido contar con el apoyo mayoritario de la Cámara para apoyarnos también de la totalidad y confiamos que hoy se ponga fin al trámite parlamentario de esta ley porque, insisto, es absolutamente innecesaria y no busca ni verdad, ni reparación, ni justicia. Busca ajustar cuentas 80 años después. Muchas gracias. Gràcies. A continuació, passem al torn d'intervencions de la resta de grups parlamentaris per explicar el seu posicionament. Té la paraula, també per un temps de 10 minuts, pel grup parlamentari del PSC Units per Avançar, el diputat Ferran Pedret. Gràcies, vicepresidenta, consellera, diputats i diputades. La veritat és que m'agradaria poder parlar del projecte de llei que presenta avui el Govern de la Generalitat, i també parlar de la proposició de llei que al seu dia va presentar el grup parlamentari socialista al respecte de la memòria democràtica. Tanmateix, les intervencions d'aquest trident reaccionari que m'ha precedit en l'ús de la paraula m'obliguen a modificar la intervenció que tenia pensada. Perquè sota diferents formulacions i diferents tons, que en algun cas és d'agrair, es centra tota l'oposició en aquesta voluntat del Govern de la Generalitat,
en el cas concret, l'acompanya la voluntat del grup parlamentari socialista de legislar, modernitzar la nostra legislació en matèria de memòria democràtica, al voltant d'una sola premissa falsa, que és l'intent de les esquerres d'imposar una veritat històrica incontrovertida, una història oficial del país. Això és radicalment fals. Radicalment fals. No ho fa el projecte de llei del govern, no ho fa la proposició de llei de memòria democràtica que el grup socialista havia impulsat i, senzillament, cal comprendre la diferència que hi ha entre una disciplina acadèmica, com és un àmbit del coneixement, com és la història, que té uns mètodes, té uns mètodes historiogràfics per investigar i on, efectivament, constantment és possible la revisió d'allò que creiem conèixer en base a la descoberta de nova documentació, de noves restes arqueològiques, de nous contextos que et permeten interpretar allò que creies saber i, per tant, on és bo que hi hagi aquesta contraposició de punts de vista diferent, de línies de recerca diferents, i l'altra són les polítiques públiques de memòria, que evidentment s'han de basar en el rigor històric. I, per tant, d'aquí la importància de que les polítiques públiques de memòria en l'àmbit internacional s'hagin fet seus aquests principis, com són el de veritat, el de justícia també, el de reparació i el de garanties de no repetició. No els vull jerarquitzar, però si hagués de resumir tot el que per mi és important de les polítiques públiques de memòria, el més important són les garanties de no repetició. El més important. Perquè aquí a ningú... el grup socialista no permetrà a ningú que vingui a donar-nos aquí a les esquerres en general i menys als socialistes lliçons del que és la reconciliació per construir una societat democràtica al nostre país. Absolutament ningú. Però la reconciliació no es pot construir sobre la premissa de l'oblit. La reconciliació no es pot construir sobre la premissa de l'oblit. Aquí algú ha vingut a fer una descripció truculenta i macabra dels crims comesos contra persones que, pel fet de ser de dretes, catòliques, conservadores, es van produir en la rereguarda republicana. Hi ha una diferència, perquè hi ha alguns que pretenen una certa equidistància entre víctimes. Víctimes ho són totes. Víctimes ho són totes, de la Guerra Civil. Però ja és impossible establir una equidistància entre les víctimes. Sense necessitat de categoritzar-les, cal saber, en honor a la veritat històrica, que hi va haver unes víctimes que van gaudir del reconeixement del règim i de la dictadura franquista durant 40 anys i unes altres que encara avui no sabem on paren, no sabem on estan enterrades. Moltes altres, que no van gaudir cap reconeixement, que se'ls va titllar de criminals, persones que tenen o tenien en els seus antecedents, en els registres oficials, condemnes... Persones, per exemple, catòliques i conservadores, com el general Aranguren, de la Guàrdia Civil, que per haver-se mantingut lleials a la legalitat republicana van ser, jutjades. En un simulacre de procediment van ser condemnades a mort, van ser afusellades i a sobre amb l'acusació d'haver-se rebel·lat per les armes, que era exactament el que estaven fent els que els afusellaven. Per tant, aquí el que es tracta és de rescatar de l'oblit la memòria de les víctimes de la Guerra Civil i de la dictadura, de reparar, de rescabalar en la mesura del possible a les víctimes, no només a les persones individuals, també organitzacions, associacions, ateneus, que van patir la repressió de la dictadura franquista, i de donar garanties a les generacions futures de que fets com aquests no es tornaran a repetir. I això es fa a través, efectivament, de la formació. Algú parlava aquí de l'intent d'imposar a les criatures una visió sobre el passat. No, el que les criatures al llarg de la seva etapa formativa han de tenir és la garantia de que els continguts en matèria d'història arribaran a tractar la Guerra Civil i la dictadura i la transició a la democràcia i la consolidació de la democràcia. Això és absolutament fonamental. La gent de la meva generació en els temaris hi era, però sovint no s'hi arribava. No vull pensar que era perquè encara era massa aviat per parlar de determinades coses. Jo ja començo a tenir una edat. I això és absolutament fonamental perquè avui, escoltin els mestres i les mestres, avui a les aules torna a haver-hi gent
nanos joves que criden visques a Franco amb un absolut desconeixement del que va ser la figura de Franco, del que suposa el feixisme i del que el suposa el nazisme, que no són una ideologia ni una opinió més, són la negació de la possibilitat de la convivència en llibertat. I avui hem sentit aquí una de les tres formacions que han vingut a formar aquest trident reaccionari contra aquesta llei de memòria democràtica, fer una reivindicació molt poc dissimulada de l'estat corporatiu feixista. Hem vingut a sentir una intervenció en què algú reivindicava que com podia ser que algú pretengués dividir els espanyols entre els interessos dels treballadors i els interessos dels empresaris, que com podia ser que es vingués a confrontar entre una visió i una altra quan havíem de ser tots, diguem, homogenis, iguals i de més. Bueno, suposo que per aquesta formació política les relacions en el món del treball estaven molt millor vertebrades en el sindicat vertical. Això és el que ens ha vingut a dir. Això és el que ens ha vingut a dir. Escoltin, nosaltres, òbviament, no cal potser que ho digui després d'haver expressat el que he expressat, estem en contra d'aquestes esmenes a la totalitat, les rebutjarem i dedicarem els nostres esforços a intentar que en el procés d'integració de les iniciatives legislatives que hi ha en marxa surti la millor llei de memòria democràtica possible, amb tot el rigor històric i amb tota la consideració cap a les víctimes de la Guerra Civil i de la dictadura. I amb tota la intenció, sí, sí, compartim aquesta idea d'establir també quins han estat els precedents democràtics en la història d'Espanya i de Catalunya que han permès a les generacions actuals gaudir del sistema de drets i llibertats del que avui gaudim, malgrat l'oposició ferotge en tots i cadascun d'aquests moments històrics dels mateixos sectors socials que avui representats políticament aquí venen a dir-nos que no podem recordar tot això que ha passat. Per tant, Catalunya efectivament havia estat a la punta de llança de les polítiques de memòria democràtica. Ho havia estat amb la llei de creació del Memorial Democràtic el 2007, amb la llei de fosses el 2009, amb la llei de reparació jurídica de les víctimes del franquisme el 2017, i ara es tracta de tornar a ser-ho, d'integrar aquests textos, que ara hi havia una certa dispersió normativa, integrar-los, completar-los i posar-nos a l'avantguarda en matèria de legislació de memòria democràtica. Lamentablement he de dir, no ho dic en forma de retret, agraeixo molt la consideració que ha tingut la consellera amb el nostre grup en fer esment de la nostra iniciativa, però hem de dir que arribem 5 anys tard. Podíem haver-ho fet abans, podíem haver-ho fet des del 2018. D'aleshores ençà, moltes comunitats autònomes han fet les seves lleis de memòria democràtica, diguem, de caràcter integral. Hi ha hagut també la llei 20/2022 d'àmbit estatal de memòria democràtica i un es podria preguntar bastant legítimament què ha passat a Ciutadans i al Partit Popular entre la llei de reparació jurídica de les víctimes del franquisme, que va sortir aprovada amb el consens de totes les forces polítiques aquí al Parlament de Catalunya, el 2017, insisteixo, 2017, un any en què la polarització i la divisió política a Catalunya estaven, es podria dir, en màxims, no? Doncs, malgrat això, en una matèria com la reparació jurídica de les víctimes del franquisme vam ser capaços de posar-nos d'acord tots i de que sortís aprovada sense l'oposició de cap grup parlamentari. Què ha passat entre el 2017 i ara? Ha passat Vox. Ha passat Vox i els complexes i la competència que algunes dretes tenen amb Vox i els ha arrossegat a les posicions d'un partit que està plegat de gent que ve de formacions de l'extrema dreta, està plegat de gent que enyora el feixisme i el nazisme i que es disfressa aquí de demòcrata, però que en realitat enyora aquells temps. I ens diuen guerra civilistes els altres, però això no és en absolut així. Han menyspreat sovint la memòria de les víctimes parlant dels ossos i dels morts i de que això s'havia de deixar estar. Mirin, León Felip escrivia, i prego la indulgència d'uns segons perquè vull fer un homenatge al diputat Joan Carles Gallego, que sempre acaba amb una poesia. León Felip escrivia el 43: "Volveré mañana en el corcel del viento. Volveré y cuando vuelva vosotros estaréis yendo. Vosotros, los alcabaleros de la muerte, los centuriones en acecho bajo la gran ojiva de la puerta, los constructores de ataúdes que al medir el cuerpo amarillo de los que se van con la cintra de metro y medio de los alfayates, decís siempre cómo crecen los muertos. Oh sí, los muertos crecen. El último traje que se hicieron al amortajarlos ya les viene pequeño. Crecen y apenas les entierran, rompen los tablones de pino y los catafalcos de acero. Crecen después en la tumba, fuera de la caja.
Abren la tierra como las semillas del centeno, y ya bajo el sol y la lluvia, en el aire, sueltos y sin raíces, siguen y siguen creciendo. A la memoria de todas las víctimas del franquismo. A continuació, per expressar el seu posicionament, té la paraula la diputada Aurora Madaula Jiménez, del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Gràcies, bon dia, presidenta Borràs, membres de la mesa, diputats, consellers, director general, companys, entitats memorialistes que avui ens acompanyen, personal del Parlament. La llei, finalment tenim la llei, després de 5 anys veient passar textos i més textos, per fi comencem el tràmit parlamentari de l'esperada Llei de Memòria Democràtica Catalana, i ho fem, com no podia ser d'altra manera, amb 3 esmenes a la totalitat, de 3 grups, a la dreta i l'extrema dreta. Aquesta podria ser una anècdota, però tots sabem que no ho és, perquè anar contra una llei de memòria democràtica no pot ser una anècdota. I disculpin, han parlat vostès de veritat oficial, no s'han llegit el text perquè no ho diu enlloc, aquesta paraula de veritat oficial, han parlat vostès de polítics que fan d'historiadors, de polítics que fem història oficial. Jo sóc historiadora. I vostès fan negacionisme, fan revisionisme històric i menteixen. I en molts casos fan exaltació del feixisme. Senyor Nacho Martín Blanco, el contuberni de Múnich és la denominació que li donava el franquisme a la reunió del 4è Congrés del moviment social, del moviment pel federalisme europeu, que es va realitzar a Múnich el 1962. Tinc un capítol a la meva tesi doctoral, ja li passaré. Avui fa 85 anys, de fet, del bombardeig per part de l'aviació italiana, del bombardeig per ordres del general sollevat Francisco Franco, del bombardeig de la ciutat de Granollers, que va deixar més de 226 persones i més de 165 persones ferides, entre les quals 26 persones mortes, víctimes, i 165 persones ferides, entre les quals passaven pel centre de la ciutat perquè era les 9 del matí per anar a treballar, per anar a l'escola o per recollir aliments des de la cua a les cues de racionament. Diumenge passat, a la nit, la celebració dels resultats electorals d'un partit d'extrema dreta es feien càntics a favor de Franco i a favor de Hemos Pasado, en referència al crit antifeixista No Passaran. S'identifiquen com a feixistes perquè ho són. Són feixistes. Recordem que acabam la llei de la memòria històrica a través de polítiques de l'oblit o de revisionisme històric, que és a l'agenda de l'extrema dreta global. Ja els hi vaig parlar dels exemples d'Itàlia o el que està passant a Espanya. I també per aquest motiu necessitem una llei de memòria històrica catalana. Recordem que la competència de memòria democràtica és exclusiva de la Generalitat de Catalunya i no acceptarem més invasions, en aquest cas més invasions competencials, i garantirem una llei no sucursalista. Hem de construir una llei de memòria democràtica catalana per responsabilitat institucional amb la història i amb el compromís amb la democràcia, perquè aquesta llei no és una llei que s'obsessiona amb el passat, sinó que és una llei que parla del futur, de no tornar a repetir, perquè no hi ha futur sense memòria, i malauradament no hi ha democràcia sense memòria, i aquesta és la nostra tasca que hem de realitzar. Avui iniciem aquest camí parlamentari, després ens portarà a la ponència de llei, on treballarem amb les entitats memorialistes, amb la societat civil, amb les víctimes, i entrarem esmenes per millorar el text d'aquest projecte de llei, assegurar-nos que la llei fuig de simbolismes i es converteix en una llei plenament efectiva que compleixi amb els principis rectors sobre el dret a la veritat, a la justícia, a la reparació i a les garanties de no repetició. La reparació i el reconeixement versus el reencuentro, que és el que explica la llei espanyola, no només ens porta a cometre errors històrics, com a col·locar noms de militars sollevats al cementiri de l'Almudena o a recuperar noms franquistes als carrers d'Oviedo o de Còrdoba. No, això no és la reconciliació.
Això és equiparar els botxins i les víctimes, i això és el que no hem de fer i el que no ha de permetre la Llei Catalana de Memòria Democràtica. Avui ens centrarem en aquest text de l'avantprojecte, remarcant alguns punts que creiem des de Junts per Catalunya que s'haurien de millorar i pel qual treballarem esmenes, intentarem millorar-los i volem que aquesta llei sigui una referència que sigui comparable a altres lleis de memòria democràtica que hi ha en altres països democràtics. A combinar la vessant jurídica i aprofundir en l'aspecte històric i historiogràfic, actualització dels temes i dels problemes, crec que serà una qüestió que haurem de treballar. Per començar, parlarem de la cronologia. Estem molt satisfets de que a la disposició addicional 15a parli d'ampliar la cronologia i poder parlar, poder treballar, recuperar la memòria nacional catalana. Per què? Perquè podem treballar des de la Primera República, que és quan comença el catalanisme, quan ens dona molta més força l'explicació de la història de la història catalana, i podem arribar fins al 1985, perquè si no, estem vivint encara el 1981, el 1985, estem vivint encara del postfranquisme. Hem d'acabar amb la, diguéssim, amb el silenci dels anys 80, amb les tortures del final dels anys 70, amb totes les vexacions, i per tant ens agradaria que aquesta cronologia s'ampliés. Parlo de parlar el que diu Enzo Traverso, les memòries fortes, que són les que tenen l'Estat al darrere, i les memòries dèbils, que depenen de la força dels portadors, i aquestes són les nostres memòries. El dret a la veritat. Doncs aquí parlem del dret a l'accés a les dades, a la protecció de les dades, evidentment, de la definició d'arxius, dels documents, de les foses. Aquí jo crec que el govern i la llei ha de parlar i ha d'activar la proactivitat, crec que ha de ser una característica principal, sobretot perquè víctimes i familiars puguin demanar l'accés, com preveu la llei, a la recerca històrica per acreditar la condició de víctimes. Però hi ha els papers de Salamanca, no han acabat de tornar els papers de Salamanca. Hi ha els arxius de Capitania General. Quan podrem entrar definitivament i en totalitat als arxius de Capitania General o poder consultar què és el que va passar realment a la Via Laietana, o els arxius de l'Estat sobre el 23F, quan el desclassificarem? Crec que aquesta llei ha d'aprofundir sobre aquests arxius i sobre com podem entrar en aquests arxius. Les víctimes amplien la definició, com ha explicat la consellera. Per exemple, prengui com a exemple la llei d'Estònia del 2003, que considera víctimes aquelles persones que van defensar el seu territori de l'ocupació, aquelles persones que van defensar en manifestacions el dret a l'autodeterminació. Intentem que també s'inclogui en aquesta llista. També perquè defensar el dret a l'autodeterminació, tal com explica la llei d'Estònia, és defensar els drets humans. I nosaltres, a la Generalitat de Catalunya, tenim programes de defensores de drets humans per l'exterior. També l'hauríem de tenir en aquesta llei prevista per les defensores de drets humans pel que fa a la memòria històrica i les represaliats per la dictadura i la guerra civil i el franquisme. L'exili. Crec que cal aprofundir més, els agraeixo que hagin incorporat coses de l'exili, però cal aprofundir més en l'estudi i la reivindicació de l'exili per part de la memòria democràtica, l'exili interior i l'exterior. Està bé que mantinguem el Dia Nacional de l'Exili i Deportació, el 5 de febrer, però no és suficient. La llei espanyola considera víctimes a les persones exiliades a causa de la repressió franquista. Molt bé, doncs també assumim-ho. Repressió i persecució política, paisatges de memòria, reconeixement, l'exili, introduïm l'exili en la nostra història, en la nostra defensa de memòria. Aquí jo crec que és un bon exemple la llei de Colòmbia, la llei 1448 del 2011, que reconeix els exilis interiors, els exilis de les persones forçades a moure's, els desplaçaments forçosos a causa del conflicte, i que preveu mesures de retorn i acompanyament de les víctimes de l'exili, restitució, indemnització, rehabilitació. I aquí haig de pensar i recordo els meus consellers, els consellers republicans, els seus consellers, els dos consellers, el conseller Calvet, el conseller Espanya, que resten precisament enterrats en una fossa comuna a Colòmbia. I que, com ja vostè sap, hi ha una moció aprovada per incloure'ls dins del programa d'identificació i localització de persones desaparegudes i de redacció d'un estudi al respecte. Per tant, treballem en aquesta línia per poder tornar els consellers a casa. Reparació de les víctimes, reconeixement dels béns confiscats, els ateneus, la Federació d'Ateneus, la setmana passada, en una comissió, va tornar a demanar, a reclamar aquesta tornada dels béns confiscats pel franquisme. També la llei espanyola parla que els governs catalans i basc poden reclamar els béns confiscats. Molt bé, doncs utilitzem
la llei espanyola perquè ens tornin els béns confiscats pel franquisme. Però per què no s'ha fet abans? Per què han passat 44 anys des de l'avinguda de la pseudodemocràcia? Per què estem encara en el postfranquisme i no s'ha reclamat? L'antifeixisme, retirada dels símbols feixistes i els actes. Els ajuntaments a la transició ja ho van fer, però s'han d'acabar amb tots els símbols que hi ha al carrer i també amb l'enaltiment del franquisme i el feixisme. Per descomptat, la disposició addicional setena parla de Tortosa. Si us plau, acabin ja amb el monument franquista de Tortosa. I en antifeixisme faré referència, i vaig acabant, vicepresidenta, a les xarxes socials. La llei alemana, la llei d'Alemanya, parla i modifica el Codi Penal per fer referència també al negacionisme, a l'incitació de l'odi i a la xenofòbia a les xarxes socials. Crec que també hem de treballar en aquest sistema i en aquest sentit. I per acabar, bueno, m'he deixat molts temes de memòria, la prefectura de Via Laietana, si us plau, la senyora Pilar Rebaque, que és aquí amb nosaltres, torturada a la Via Laietana, o el senyor Carles Vallejo, que també és aquí amb nosaltres, torturat a Via Laietana, els agrairan que treballin per la transformació de la Via Laietana, d'aquest centre, en un centre de memòria, de dignitat i informació, i no a la comissaria de la vergonya i de la tortura. I per acabar, ja acabo, ara sí, l'oblit és la nova sanció, una nova víctima, una nova agressió. No podem restar a l'oblit, hem de fer memòria. Contra l'oblit, contra la memòria, contra el feixisme, més democràcia. I com sempre, no passaran. Per expressar el seu posicionament, té la paraula en nom del grup parlamentari de la CUP Nou Cicle per Guanyar, la diputada Montserrat Vinyets i Pagès. Bon dia, diputats, diputades, també el públic que ens acompanya. Nosaltres votarem a favor d'aquest projecte de memòria democràtica de Catalunya. Entenem que és un projecte més necessari que mai a la vista dels resultats electorals del passat diumenge, també a la vista de les intervencions que s'han fet per part de tres grups parlamentaris en aquest atril. I bàsicament per combatre la situació de desmemòria perfectament buscada, que no és fruit de la causalitat, en la que ens trobem avui, que cada vegada s'agreuja més en una societat, no, de canvi generacional, el que al·legava la consellera, d'immediatesa, de clics ràpids i de vídeos. Avui més que mai cal portar a l'avui els fets històrics. I els fets històrics són uns i són clars, i són que va haver-hi un alçament militar i que aquest alçament militar va venir acompanyat per uns bombardejos provocats per l'aviació feixista italiana i per l'aviació nazi. I efectivament, com es recordava, avui fa 85 anys que es va bombardejar la població de Granollers. No va ser l'única població bombardejada, també va patir Figueres, també va patir Girona, també va patir Vic i moltes altres poblacions. I de fet, obro parèntesi i aprofito per dir que algú ha de respondre per aquests bombardejos de l'aviació feixista italiana i que precisament en aquesta llei no se'n diu res. L'Estat italià està pagant compensacions pels danys fets per la seva aviació feixista. Hi ha estats que han cobrat. L'Estat espanyol no ha reclamat mai i nosaltres no podem perdre l'oportunitat que s'indemnitzi pels danys provocats per l'aviació feixista italiana. I això és quan demanem que hi hagi memòria històrica més enllà de la museïtzació, dels actes de commemoració, que sí que són necessaris, però que també volem reparació íntegres de danys. Es parlava aquí que tot és relatiu? No, tot no és relatiu. Els fets són els que fets, són els que són. Que hem de tenir generositat i reconciliació. A mi m'agradaria que el senyor Martín Blanco m'expliqui en quin moment es va demanar a les víctimes que van patir totes aquestes atrocitats per aquest règim si estaven d'acord en passar pàgina i a l'oblit, no? I firmar per l'oblit i per la reconciliació. Digui'm algun moment, algun fòrum, algun espai on es va fer aquesta pregunta.
No n'hi va haver cap, eh que no? Doncs, per tant, vostè no parli de generositat, de reconciliació, perquè vostè no té cap legitimitat per parlar de que hi havia aquesta voluntat. Es parla també de ferides, de no obrir ferides. Miri, el problema és que les ferides, precisament, estan obertes. I aquestes ferides s'han de calmar d'alguna manera, perquè nosaltres no obrim les ferides. Les ferides ja venen obertes i fa molts anys que estan obertes. Per tant, el que es tracta és d'intentar fer més suportables aquestes ferides. I precisament aquest és l'objectiu d'aquesta llei. També em fa molta gràcia que sempre plantegen això de la memòria com si fos aquí que ens hem tornat bojos, que hem embogits, que veiem coses, però vostès miren el dret comparat? Vostès veuen què han fet la resta de països, entre cometes, normals? El que va fer Alemanya en el seu moment? El que va fer Xile? El que va fer Colòmbia? Vostès han vist que aquests països han callat i han passat pàgina? No, aquests països no han fet això. De fet, a la passada Comissió de Justícia va venir un advocat d'Argentina, que precisament tots vam quedar enormement perplexos i sorpresos de tot el que ens va explicar que havien fet a l'Argentina per encarar-se al seu passat. Ens va parlar de comissions de la veritat, de fiscalies especialitzades en crims de lesa humanitat, de milers i milers d'expedients documentant atrocitats. Això és el que fan els països normals i això és el que no ha volgut fer mai l'Estat espanyol. Perquè llavors fixem la mirada en aquest país i veiem que el 77 es dicta una llei d'amnistia que paralitza qualsevol tipus d'investigació, qualsevol tipus de condemna i d'arribar fins al final de la veritat. I veiem que l'única investigació, algunes actuacions que s'han pogut fer s'han hagut de portar a terme a l'altra banda del món, a l'Argentina, amb querelles interposades en base a aquest principi general de justícia universal que diu que hi ha delictes que són tan greus que ja no ens fixem en el lloc on s'han comesos, sinó que qualsevol país els pot investigar en atenció a la seva gravetat. I s'aconsegueixen obrir aquests procediments i les autoritats espanyoles continuen de forma recalcitrant sense contestar les comissions rogatòries que se'ls envien per part d'Argentina. Això és un absolut despropòsit i s'ha de posar remei a això. I nosaltres considerem que la llei està bé, té coses positives, però creiem que pot ser millorada, sigui dit des de la humilitat màxima, i així ho farem en el tràmit de compareixences i en el tràmit d'esmenes, i sobretot aquí el que necessitem és, es parla la llei de la Constitució, que la Generalitat investiga d'ofici per conèixer la veritat, la intervenció de les persones que hi van perdre part, però nosaltres exigim la constitució d'una verdadera comissió de la veritat, que sigui encarregada d'investigar les atrocitats comeses, que sigui un òrgan col·legiat administratiu, que actuï fora del poder judicial, perquè no hi és ni se l'espera. De fet, no hi ha hagut trànsit entre el poder judicial que va avalar tot el que va passar a l'època franquista amb el poder judicial que tenim algú. Per tant, com que ni hi és ni se l'espera, ni farà cap tipus d'investigació, perquè no l'ha fet fins ara, hem d'estar per l'autotutela de drets. I ser nosaltres mateixos els que encapçalem les nostres comissions de la veritat perquè arribem a aclarir què va passar en tots els casos, qui van ser els responsables i documentar totes aquestes actuacions. Una de les coses que reclamem seria això. Després tenim tota una sèrie de consideracions. Entenem que la llei és laxa amb coses com, per exemple, es diu que si es coneixen testimonis, doncs es pot sol·licitar el seu testimoni sobre els fets. Hi ha moltes vegades que s'utilitza el condicional quan nosaltres creiem que s'ha d'utilitzar verbs imperatius. No, la Generalitat no pot sol·licitar. La Generalitat ha de sol·licitar. En un altre moment es diu l'exercici de l'acció popular. No s'ha de dir la Generalitat pot exercir l'acció popular. Ha de dir la Generalitat té l'obligació d'exercir l'acció popular.
També hi ha l'aspecte del tema de la categorització de les víctimes, l'article 14, en què es fa una descripció del tipus concret de víctimes. Nosaltres considerem que tot té més a veure amb el perpetrador i no tant amb qui pateix les actuacions, tot i que és una cosa a discutir i que en el marc parlamentari de debat doncs, volem posar sobre la taula. També tenim consideracions en relació a les confiscacions realitzades, ateneus, o cooperatives de crèdit, cooperatives de consum, mutualitats. La llei es limita a dir que es promourà la investigació. Creiem que s'ha d'anar molt més enllà. No ens podem quedar només amb la investigació. S'ha de garantir la recuperació de tots els béns confiscats i espoliats. I en relació a les actualitzacions de recerca, localització, recuperació, identificació de persones desaparegudes, es parla específicament que es pot portar a terme a través de mitjans propis o de mitjans aliens. Nosaltres considerem que això és una qüestió d'ordre públic, que la búsqueda de restes de persones s'ha d'encarregar, no es pot delegar, i ha de ser realitzada per jutges, però ja sabem que no ho faran, i per tant, en qualsevol cas, per persones amb la condició d'autoritat pública. Sobre els mapes de localització de fosses, queda molt a que serà el que digui el planejament urbanístic. Hi ha d'haver una prohibició clara que s'actuï en els llocs susceptibles de l'existència de fosses i el que fa a localització, recuperació i identificació de persones, nosaltres creiem que la Generalitat no ha de fer cap protocol, que aquí s'ha de fer els protocols que utilitza la policia científica per quan es troba amb morts violentes. Perquè això són assassinats, això són morts violentes. Per tant, aquí hem d'actuar com si estiguéssim davant morts violentes i no a través de protocols administratius. De cap manera s'ha de demanar consentiment a propietaris del terreny per ocupacions temporals. No, no, se'ls ha de comunicar que s'ocuparà temporalment. No s'ha d'exigir el seu consentiment. Les exhumacions poden ser a petició de qualsevol persona, no cal tenir cap tipus de condició. I el Comitè Tècnic Assessor per a la Recuperació i Identificació de Desapareguts, es diu tota una sèrie de persones que en poden formar part. Nosaltres creiem que aquí també hi han d'haver advocats i criminòlegs. I, per últim, doncs, Via Laietana, com ho fem? Perquè aquí diu que queden exclosos els béns propietats d'altres de l'administració de l'Estat. I està clar que el senyor Bolaños, que és ministre de Memòria Històrica, va dir que ja s'havia resignificat Via Laietana pel fet de que hi ha ara cossos de seguretat de l'Estat, que nosaltres amb això no ens hi podem quedar. Per tant, hem d'anar més enllà i incloure a espais de memòria qualsevol immoble que estigui en territori català. I per últim, dir que no es diu res de toponímia i que entenem que també s'hi hauria de dir alguna cosa. Gràcies, m'he quedat sense temps. En nom del grup parlamentari d'En Comú Podem, té la paraula el diputat Jordi Jordán Farnós. Vicepresidenta, consellera, diputats, diputades, membres de les diferents entitats memorialistes que ens acompanyen. Abans de començar, també jo volia parlar molt concretament, evidentment, del projecte, no?, de llei de memòria, però davant, no?, de les intervencions dels tres grups que han presentat les esmenes a la totalitat, unes intervencions totalment reaccionàries, crec que també, no?, des del nostre grup parlamentari el que hem de dir és que les esquerres no volem imposar una veritat oficial o falsa, sinó que el que volem és precisament fer tot el contrari, fer justícia amb l'oblit de les víctimes de la guerra civil i de la dictadura i, sobretot, garantir la no repetició de tot el que va passar i combatre la desmemòria. I, per tant, avui que s'inicien aquests tràmits per aprovar aquesta nova llei de memòria democràtica al nostre país, des d'En Comú Podem, vagi per endavant, evidentment, que compartim el projecte de llei, la necessitat de posar al dia la legislació que tenim actualment a Catalunya, integrant i, per tant, també actualitzant aquestes tres lleis vigents, no?, com són la Llei de Memòria de l'any 2007, pionera en el seu moment, la Llei de Fosses del 2009 o la Llei de Reparació Jurídica de les Víctimes del Franquisme de l'any 2017.
Per tant, benvinguda sigui aquesta iniciativa d'integrar i actualitzar totes les nostres lleis i sobretot també el fet de poder beneficiar-nos de l'aprovació d'altres lleis més modernes en diferents territoris de l'Estat, com és Navarra, com és el País Basc, com són les Illes Balears, Andalusia o la més recent de la Comunitat Valenciana, que pensem que s'han inspirat i han recollit molts dels continguts de les nostres lleis del 2007 i del 2009, però que també han avançat moltes qüestions que ara nosaltres podem aprofitar i, per tant, són eines més actualitzades i coherents per fer front als reptes de les amenaces dels negacionistes i dels neofeixismes emergents que han vist com aquest cap de setmana han crescut també a l'Estat i a Catalunya i, per tant, evidentment, cal molta més memòria i moltes més lleis com les que avui comencem a tramitar precisament per aturar aquesta desmemòria, aquesta deriva de l'ultradreta i per evitar caure en els errors del passat. Dit això, algunes de les consideracions que sí que volem fer des del nostre grup parlamentari és des d'un punt de vista crític. Arriba tard, molt tard, aquest projecte. Fa molt de temps que estàvem esperant la seva presentació i precisament arriba en un moment d'inestabilitat política i no sabem ni tan sols si podrem acabar de tramitar aquesta llei. També tenim algunes divergències en el redactat de la mateixa, després en parlaré, i també per això esperem que en els tràmits d'aprovació s'arribin acords, esperem, i canvis per a millorar-la i fer que realment sigui una llei més útil i, sobretot, feta des del màxim consens social i polític. I és per això que també ja anunciem la nostra voluntat del nostre grup parlamentari en un sentit doble. Per una banda, que es tingui molt més en compte a les entitats memorialistes i a totes les seues aportacions i al·legacions, que són les que fa anys lideren la lluita per la memòria, i en segon terme també que ho puguem fer amb el màxim consens polític i, per tant, més enllà de les diverses ideologies, aquí crec que hem de saber arribar a aquest consens majoritari. Vull també, evidentment, reafirmar el nostre màxim compromís per les llibertats democràtiques per part del nostre espai polític, Hereu del Suc, que precisament va liderar la lluita antifranquista a Catalunya i que sempre, evidentment, i sobretot en els temps més difícils, va treballar, va reivindicar i va lluitar per les llibertats democràtiques de la nostra gent i del nostre país. Altres consideracions que volem fer ja de manera molt més concreta, per exemple, en relació a l'exposició de motius del mateix projecte de llei, considerem, per exemple, greu que no s'esmenti directament a les institucions de la República, al seu govern legítim, o que, per exemple, tampoc es parli dels sectors que van conspirar per a enderrocar-la, a més del suport del règim nazi i feixista. O també quan es parla d'una societat, d'un suport més conservador de la societat, s'obvien qüestions importants com el nacionalcatolicisme, les forces econòmiques que el van finançar, el suport internacional de Hitler i de Mussolini, o el fet que la guerra civil, la guerra d'Espanya, fos un preludi de la Segona Guerra Mundial, com també han acreditat molts dels historiadors més importants del segle XX. També pensem que s'ha de fer més esment a la resistència republicana en els diferents camps de concentració d'Europa, també a les guerrilles a casa nostra, als maquis, també que s'ha d'incloure la resistència i l'organització de l'antifranquisme per combatre precisament la dictadura, i estic parlant, evidentment, de les lluites socials, del moviment obrer organitzat, del món de la pagesia, del món de la cultura, dels estudiants, que són molts qui van acabar, recordem, processats precisament pel TOP. En segon lloc, també el projecte no s'especifica quina institució estarà o es farà càrrec del Banc de la Memòria i de quina manera. Pensem que això també s'ha de concretar i detallar-ho de manera més efectiva, com demanen les entitats memorialistes. Un tercer element que també ens preocupa és el dret de la justícia.
I aquí és evident, no, que el projecte de llei ara per ara no garanteix en cap cas la consecució del dret a la justícia de les víctimes. Evidentment, això té que veure en part per les competències a nivell de l'Estat, però entenem, no, que com a Generalitat hauríem de fomentar efectivament aquest dret. I, per tant, entenem, no, que hauríem de facilitar la informació, ajuda, assistència a les víctimes i, per tant, concretar en aquesta qüestió, pensem, a partir, no, de la creació d'algun òrgan, d'alguna oficina que pogués donar resposta molt més concreta, no, al dret sobre la justícia i, per tant, fer aquest acompanyament als familiars i a les víctimes. Sobre l'apartat de fosses, també volem destacar que és necessari incloure la creació d'un nou protocol sobre el banc genètic i també un acompanyament psicosocial a les víctimes i als familiars i també en matèria d'exhumacions que diguin més clares les definicions tecnològiques i científiques. I, per tant, aquí assegurant que totes les excavacions es puguin executar amb garanties previstes per la llei de patrimoni i això vol dir dirigides pels professionals adients com arqueòlegs i antropòlegs. I també, evidentment, ha de quedar molt més clar tot el que fa referència a la retirada de la simbologia franquista dels nostres carrers i de les nostres ciutats, cosa que sabem que a hores d'ara encara no s'ha fet. Un altre aspecte fonamental del projecte de llei, evidentment, és la garantia o les garanties a la no repetició. I, per tant, aquí hem d'incloure, no, en el sistema educatiu, la consellera n'ha fet referència abans, tota la memòria democràtica i entenem que també s'hauria de deixar molt més clar de que això es pugui fer, no, incloent els decrets dels diferents currículums escolars que la pròpia Generalitat aprova o promou i, per tant, crec que també podríem fer un pas més en aquest sentit. Des del punt de l'organització administrativa institucional es manté aquesta dualitat o bicefàlia en relació a la Direcció General i el Memorial Democràtic i, per tant, aquí també pensem, no, que el Memorial Democràtic ha de ser un òrgan rellevant, ha de ser un òrgan independent, estable i de consens i que estigui depenent del Parlament de Catalunya i, per tant, no en mans, no, del govern de Torn i més tenint en compte la inestabilitat política en la que estem. Dit això, evidentment, acabo dient que no donarem suport a les esmenes a la totalitat presentades pels tres grups reaccionaris, perquè el que volem és que aquest projecte de llei de memòria democràtica tiri endavant, perquè creiem que cal actualitzar i unificar les diferents lleis que tenim a Catalunya en matèria de memòria, escoltant les entitats memorialistes. Cal fer-ho també amb voluntat de màxim consens, millorant el text en la tramitació parlamentària, amb una mirada llarga i profunda davant la necessitat urgent d'actuar contra la desmemòria, contra el creixement dels neofeixismes i perquè, en definitiva, és un deure de tots i totes els demòcrates d'avançar en els principis de veritat, de justícia, de reparació, pel bé del país, pel bé també, evidentment, de les generacions del passat, del present i del futur. Per part del diputat no adscrit, té la paraula per un minut el diputat Antonio Gallego Burgos. Presidenta, el proyecto de ley de memoria democrática tiene varios objetivos, entre ellos seguir enfrentando a los españoles por una guerra de hace 90 años, reventar el espíritu de concordia constitucional, resucitar las dos Españas excluyentes y enfrentadas, criminalizar y tapar la boca a todos esos que sufrieron la bota del comunismo y el separatismo criminal, establecer una verdad oficial desde el revanchismo, adoctrinamiento sectario y liberticida y menoscabar la libertad de expresión. Es imposible votar este proyecto de ley. La exposición de motivos es, sinceramente, bazofia intelectual, sectaria y miserable. Y su articulado, lo último que pretende es abordar la cuestión desde el equilibrio, la verdad, la convivencia, el pluralismo político y la fraternidad. Ustedes con este proyecto lo único que pretenden es apostar, seguir apostando por más rencor, más división y más manipulación. Gracias. Per part del grup parlamentari d'Esquerra Republicana té la paraula la diputada Maria Jesús Viña i Ariño.
Gràcies, vicepresidenta. Bon dia, diputats, diputades, consellera. Vull començar la meva intervenció donant-li les gràcies, consellera, per haver presentat aquest projecte de llei tan necessari pel que fa a les polítiques en matèria de memòria democràtica. Els poders públics han de vetllar pel coneixement i el manteniment de la memòria democràtica de Catalunya com a patrimoni col·lectiu que evidencia la resistència i la lluita pels drets i les llibertats democràtiques. I alhora, aquest projecte de llei és tan necessari i un element clau per combatre el moment convuls i cada vegada més preocupant que viu el nostre país en l'increment a les nostres institucions, ara també a les locals, de l'extrema dreta. Consideració a la que ja me'n referiré més endavant. Per tant, gràcies, consellera, per posar damunt la taula un projecte de país i de consens, com ja ha explicat, que interpel·la a les grans majories socials, polítiques i parlamentàries, com així passa en l'àmbit de les polítiques de memòria a nivell de tot Europa. En aquest sentit, vull agrair també a les entitats memorialistes que avui ens acompanyen, que han treballat de la mà del Departament per elaborar aquest projecte de llei. Des d'aquí també vull fer-los un gran reconeixement per la vostra feina. Us agraïm que heu estat els garants de mantenir viva aquesta memòria. Estem segurs que ens acompanyareu durant tota la tramitació parlamentària per poder millorar encara més el text definitiu d'aquesta llei de memòria democràtica. Avui donem el tret de sortida a la tramitació en seu parlamentària d'una llei que engloba els principis bàsics internacionals: el dret a la veritat, el dret a la justícia, el dret a la reparació i reconeixement de les víctimes i el dret a la memòria com a garantia de no repetició. El dret a la veritat. Investiguem per tal que la societat sencera, les víctimes i els familiars puguen conèixer les circumstàncies en què van produir-se violacions dels drets humans i infraccions del dret internacional. El dret a la justícia. Apliquem el principi de legalitat internacional a les violacions de drets humans i assistim a les persones interessades i afectades en l'exercici dels seus drets per denunciar l'existència d'il·lícits penals. El dret a la reparació i reconeixement de les víctimes, a les persones físiques i jurídiques, organitzacions i col·lectius. Cerquem, localitzem, recuperem i identifiquem persones desaparegudes durant la Guerra Civil i la dictadura. Dret a la memòria com a garantia de no repetició. Conèixer el passat per entendre el present i per afrontar el futur. Per tots aquests drets tenim el deure des del Parlament de mantenir viva la seva memòria i fer un reconeixement. És una llei molt àmplia perquè garanteix aquests drets que hem esmentat i voldria destacar tres punts que per al grup d'Esquerra Republicana són essencials. En primer lloc, és una llei que ens ha de permetre fer fora del nostre espai públic la simbologia franquista. Cal que la comissaria de Via Laietana, espai de tortura durant el franquisme i la transició, culmine en la conversió en un centre de memòria, dignitat democràtica, informació, divulgació i reparació de les persones víctimes del franquisme i de la resistència per a la lluita de les llibertats democràtiques. No puc estar de referir-me al monument franquista del mig del riu de Tortosa. Aquesta llei ens ha de permetre enretirar-lo. Vostè, en la seva intervenció, ho ha dit, retirar l'últim tros d'exaltació del franquisme és una victòria de la democràcia i de la dignitat de les víctimes. I és en aquesta llei que ho podrem fer i que ho aconseguirem. En segon lloc, per a Esquerra Republicana és molt important apostar per incorporar al currículum educatiu la memòria democràtica. Cal que des de menuts i joves siguem coneixedors i coneixedores de la nostra història per no repetir, per no oblidar. I això també ho contempla aquest projecte de llei. Els que avui estem aquí no hem viscut la Guerra Civil, però alguns, quan érem molt joves, sí que vam viure els darrers temps del franquisme i de la transició. I en aquest ànim de poder reconèixer el nostre passat, perquè en som hereus i hereves, és vital transmetre com s'ha articulat la nostra societat, d'on venim i d'on procedim. No obstant, conèixer d'on venim té molts obstacles i un d'ells és la quantitat ingent de fosses que encara romanen al nostre país i que no s'han localitzat. Fer una cerca exhaustiva, trobar-les, identificar-les i poder retornar les restes als familiars de les víctimes és el que significa reparar. I això ho hem aconseguit amb el militant antifranquista Cipriano Martos. N'han parlat diverses vegades des d'este faristol i per fi este llarg i dolorós procés culminarà en l'entrega de les seves restes als seus familiars, sembla ser que esta mateixa setmana.
Per això, el tractament que es fa en aquesta llei de la recuperació de les víctimes, el tractament de les restes, de les fosses, l'accés a la documentació i als arxius, és el tercer punt que considerem essencial d'aquesta llei en quant ens permet regular les intervencions que ens han de portar a reparar les víctimes i els seus familiars. D'aquesta llei ne seguirem parlant en detall durant la seva tramitació en els diferents grups, en les diferents entitats, en els diferents participants, en la ponència. Per tant, jo no em vull parlar més aquí, però sí que voldria dirigir unes paraules als tres grups proposants de l'esmena a la totalitat d'aquest projecte de llei. No repetiré el que han dit els companys que m'han precedit i que comparteixo totalment. Sí que els diré que vostès neguen la nostra història. Vostès, alguns dels quals són ja gairebé inexistents, uns altres que són de l'extrema dreta, els altres que són de la dreta extrema, neguen el que va passar. I negar la nostra història, negar la història col·lectiva, significa no respectar a la quantitat de víctimes represaliades que han patit, que han estat assassinades o torturades o que han patit exili, ni a les seves famílies ni als seus hereus. Negar-la és no ser garants de la no repetició i negar-la ens condemna a l'oblit. I els agrada o no els agrada, som hereus i hereves d'uns anys foscos de la nostra història, anys que no se poden tornar a repetir. I nosaltres tenim el deure, com a societat, com a representants polítics, de ser coneixedors i reconèixer la nostra història i ser conscients de que calen garanties per a que tot allò tan terrible no torni a succeir. Que nosaltres vulguem avançar en drets i llibertats per a vostè suposa un greu atac a la reconciliació i concòrdia dels espanyols. Com sempre, aprofiten per a fer el que els agrada, una exaltació de la memòria del franquisme per seguir en el seu relat de blanquejar el feixisme i fer veure que aquí no va passar res. S'ha esmentat a l'advocat i professor que va compareixer la setmana passada a la Comissió de Justícia per parlar de la querella argentina, Santiago Berciartúa. Jo també voldria esmentar una frase que va dir en aquella compareixença i que crec que és molt il·lustrativa. No puede haber memoria si no sabemos la verdad y no podemos saber la verdad si no hay justicia. Desenes, centenars, milers de víctimes de la Guerra Civil, de la dictadura i de la transició estan esperant justícia, estan esperant estabilitat. El conjunt de la societat ha de conèixer la història i la memòria de les generacions que van patir crims que repugnen a la humanitat i cal construir la base sobre la qual les noves generacions seran educades per construir un futur de llibertat per a tots i per a totes, posant en valor la pau, la consolidació i la millora de la qualitat de la democràcia. I avui el grup d'Esquerra Republicana votarem en contra de les esmenes a la totalitat presentades per aquests triple grups d'extrema dreta, perquè malgrat vostès ens vulguin impedir, el projecte de llei de memòria democràtica tirarà endavant per dignitat, per respecte, per democràcia i per justícia, perquè els combatrem de la manera que ho fem els demòcrates, legislant i votant. En definitiva, davant de la impunitat, acció determinant, davant l'oblit, record, lluita, memòria, reparació i no repetició. Gràcies.
Diputats, diputades, acabat el debat i d'acord amb l'article 116.5 del reglament, procedirem a la votació conjunta de les tres esmenes a la totalitat de retorn de la iniciativa que s'ha presentat. S'inicia la votació. Amb 19 vots a favor i 111 en contra, atès que aquestes esmenes a la totalitat de retorn han estat rebutjades, aquesta iniciativa pot continuar la seva tramitació.